És una mica protestar i poder posar alguna imatge de quarta, que ja tenim imatges i després ja comencen a notar i ja tenim moments i escenes, jo crec que sí que valdria la pena incloure algun moment. Sí, que són molts altres estàndards. El personatge ja m'ha impactat. Molts m'han impactat, però hi ha dos que destacaria, perquè són una nena, no la veus aparèixer perquè és tan petita que no la veus aparèixer i realment impacta molt. És que és això, una nena. I després un senyor no està molt clar, obès, sentat en una taula de la boda, que a més està allà com sentat, una mica espaterrat, que està com esperant que arribi algú. Está como acabado. Absolutamente.